Ai, de bo no res, de mal cabassos, de feina plens, de béns escassos. Ai, volgut per molts, que volen guanys, serem la clau que obre els panys. Ai, i un cop oberts, ens deixaran que fem rovell al seu clauer fins que ens morim. Ai, i si pot ser, sense ser vells, que la vellesa porta tristesa i una dispesa que minva els guanys. Ai, de dolç estranys, de marc, companys, pensant en el cel, l'infern tindrem. Ai, i ací a la terra, quan morim, els fills deixem, amb l'esperança que facin ells el que no hem fet. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes al cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem 4, serem 5 i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada, serem 500, serem 1.000, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Poble meu, no desaprofites aquest moment pel qual has lluitat, aquest moment pel qual has patit, anys de tristesa i de vergonya, de llarg afront i opressió. Alça't del llit de la taula, mira com passen pels carrers dies de festa i d'esperança. L'home amb la dona i els fills, els promesos amb les promeses, amb ulls i llavis lluminosos. Baixa ràpidament l'escala i participa en l'alegria d'agafar el fruit que és ben teu i menjar-te'l a mort rodó. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. Participa en el ball, la festa. Dóna les mans al teu germà. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert entre tots. No t'han parit per dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant, entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci.
car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament. Iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.